Som el l'Isard Tranis i la Clementine Telesforts. Treballem junts des del 2019. Hem començat amb una primera peça que es diu Escotoma, una peça de carrer. I aquesta peça que estem treballant ara, La mecànica de l'infortuni, es diu, és la nostra segona peça i és una peça d'una hora per sales teatrals. Amb la mecànica hi havia el desig de treballar en sala. Havíem fet una peça abans de carrer, llavors ja en el carrer volíem treballar nosaltres. Una de les nostres línies de treball, per començar, la base una mica ens ha vingut molt aquest concepte d'atenció, on la mirada, l'atenció que dones a les coses. I Escotoma, per exemple, que era la peça de carrer, tractava molt del punt cec. Escotoma és el nom científic del punt cec de la mirada que tots els mamífers tenim. I en la mecànica del fortuni, més que d'una persona cap enfora i la mirada, la visió, el que veus, el que no veus, era portar-ho una mica més a la introspecció, una mica més l'atenció, no només visual, diguéssim, d'uns sols sentits, sinó de més sentits i també en relació a un mateix, en relació a l'extern, en el context en el que et trobes, però una mica l'infortuni, parlant de la mala sort, parlant de les supersticions, parlant de totes aquestes Diferents perspectives. Perspectives, anava a dir incongruències a vegades, de passar per sota una escala, de sobte et penses que et pot donar mala sort, llavors ja estàs predisposat a tindre mala sort, tot i que una altra persona que no té aquesta creença, per exemple, no li afectarà. Pots acceptar-ho, pots decidir tirar la tovallola i a vegades és molt vàlid tirar la tovallola i dir ja no passo més per aquest infortuni. Pots trobar una solució creativa al que t'està passant, llavors trobar-hi l'humor i la ironia, potser. Sí, sobretot jo crec que era aquest desig de portar la idea de l'atenció i de l'atenció aquest cop no externa, sinó més interna, i donar-nos compte després hem treballat amb un filòsof, Àlex Mesa, de la Universitat de Barcelona, que ens va ajudar una miqueta a reflexionar sobre què és l'infortuni, d'on ve, què vol dir, qui el qualifica d'aquesta forma, i és una cosa que et ve de sobte o és una cosa que es pot preveure, o ve de la superstició, i ens interessava perquè amb ell vam parlar molt del fet que pot ser al final com un error quasi de percepció, que una persona pot veure una certa situació determinada com un infortuni i una altra pot viure la mateixa situació i veure-ho com una fortuna immensa o com una oportunitat. I això ens interessava molt, donar-nos comptes que sent persones diferents o amb contextos diferents, la mateixa situació pot ser detrimental o no, i ens donava compte que, que al final tot és qüestió de perspectiva i d'on decidim o com decidim posar la mirada en aquella situació. Sí que un infortuni, moltes vegades parlàvem d'una acció concreta, algú s'ha caigut, s'ha trencat alguna cosa, no? Però hi ha tants infortunis que simplement agafar-ne un no ens semblava coherent, de dir, potser la gent no es vincula amb aquest específic, llavors era més des del pensament de quina és la sensació de ser una persona infortunada, quina és la sensació, quin és aquest espai en el que vius, en el que notes que com una persona supersticiosa acaba de passar per sota una escala i un cop ha passat té la sensació de, en qualsevol moment pot passar alguna cosa. No saps en quin moment, però tens aquesta sensació de hi ha alguna cosa que estic infortunat, no?, d'alguna manera, o tinc aquesta sensació de en qualsevol moment pot passar alguna cosa. Jo realment buscàvem una mica més la sensació d'aquesta tensió,
més que una acció en si, un infortuni concret. També entre la diferència de veure o mirar, pots estar veient una cosa sense realment mirar-la, buscar entendre des de com jo percep una certa situació i tu pots, o sigui, jo pots estar plorant davant d'aquesta situació i tu rient-te. I com pot ser això? I això ens agradava molt, aquesta dicotomia entre dos percepcions diferents. No?